Sí, en Maurice és un desertor francès que decideix passar-se a l'altra banda, doncs una mica per sobreviure. Jo crec que és més aviat una mena de supervivent, no? Suposo que entre tota la gent que creuava d'una banda a l'altra, doncs hi havia gent amb motius de pes, però no és el cas d'en Maurice. En Maurice en realitat és un cara, un personatge que l'únic que vol és sobreviure, viure bé i a costa del que sigui.